El lema de la manifestació de demà és Lluitem i guanyem la independència. Interpel·la tant a la ciutadania mobilitzada com a les institucions i als electes independentistes. El missatge és: sense lluita no hi haurà victòria, no guanyarem la independència. I aquesta lluita l'hem de fer tant la ciutadania amb la seva mobilització, les seves accions del dia a dia, com les institucions i els nostres electes amb accions que facin avançar cap a la independència i preparar la ruptura des de les institucions. Per tant, el que estem demanant, el que estem dient demà a la manifestació de demà, és tornem a tenir un projecte propi, col·lectiu, per fer la independència. A veure, la unilateralitat és l'autodeterminació. Com el seu nom indica, autodeterminació és autodeterminar-te lliurement, no que els altres decideixin per tu. I el que ja vam fer, un acte de sobirania i un exercici d'autodeterminació unilateral, si ho volem dir així, que va ser el referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, el poble de Catalunya i les seves institucions, els seus electes i la ciutadania ja ha demostrat que és capaç de vèncer l'Estat amb un acte de sobirania i una acció unilateral com va ser aquell referèndum. Per tant, el que necessitem és tornar a tenir aquest escenari d'unitat estratègica, de projecte comú i d'unitat estratègica entre institucions i el moviment popular per, en aquest cas, doncs, sostenir durant molts més dies, que no pas un sol dia, aquesta sobirania, per exemple, sostenint una declaració d'independència parlamentària i sent capaç d'imposar l'autoritat sobre el territori durant més temps. I això, doncs, necessita d'aquesta unitat i necessita de la preparació, necessita de compensar totes aquelles febleses que vam evidenciar l'octubre del 2017. L'ideal és aquesta sincronia, no? Que hi hagi un projecte polític que estigui avalat per les majories democràtiques i que s'actuï, doncs, a la vegada amb desobediència civil institucional. Això és el que va ser l'1 d'octubre. No ho hem tornat a tenir. Hem tornat a tenir mobilitzacions en clau de desobediència civil durant la sentència, però no van venir acompanyades de resposta política. Fins que no arribi aquesta unitat, altre cop, d'acció, doncs el que hem de fer des de la mobilització popular és pressionar, mobilitzar-nos, pressionar i avançar-nos.